Vinga, som-hi. Atenció! Sí. Jo soy la ràdio. Comença a Com Ràdio. Què? Sí o sí. El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. De Catalunya! Amb tots vostès... Escoltem. Albert Vico. Benvinguts, oients, del Sí o Sí i de la Com. Són les 3 i 6 minuts aquest dilluns. Dilluns, millor dit. Aquesta nit totes les falles es cremaran. És que no l'hem encertat, la d'abans, Ah, sí. Uf, quin programa, quin programa. De fet, la filla d'en Franco va arribar a ser fallera major. Ferrera major. A les falles no, ton, no són... M'estic avorrint avui, Déu dolor. Joder, si está hablando tu hermana y la oigo a ella antes que a ti. Jo no soy una chica, en principio soy... Sí? Albert. Oh, sí. Vale, molt bé. A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dimarts, 20 de març de 2012, i a aquesta hora arrenca la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai. De 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres, Sil o Sil! Sí o sí, el concurs amb el presentador més manipulador de la història de la ràdio. Manu Guix, bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Com estàs, com estàs? Bé, bé, bé. Molt content, molt content. I aquí, ben tornat al local de la, ja aquí, de la xarxa de comunicació. Quina ràbia! Com ràdio! Què dius? Jo què sé, tio. Què tal, bé o no? Bé. Has dit bé el dia, dimarts. I no era fàcil, eh? Això és notícia? Dimarts 20 de març. Digue, oh, no és fàcil. Dimarts 20 de març. I ho has dit bé. Dimarts 20 de març. Dimarts 20 de març. Topi. Doncs espera, perquè què? Encara en tinc una altra de més difícil. Ai, ai, ai. Espera, perquè avui arriba la primavera. Certament. I el Sil o Sil? Sil? A què ha d'estar dedicat? A què? A la primavera! Iau! Ja ha arribat la primavera al Sí o Sí. Oi, què dius? Bé, la primavera ha arribat al Sí o Sí i a tot... A tot arreu del món, eh? No, dona, però què dius? A veure si cuela. A tot arreu del món, no. Només ha arribat la primavera a tot l'hemisferi nord. Els països de l'hemisferi sud tot just estan entrant a la tardor. Van a l'inrevés, saps? Molt bé, molt bé. Total, que l'hemisferi nord ha entrat a la primavera cap a 5:15 del matí. Bravo! La primavera és una de les 4 estacions. ¿Estás convencido? Sí, astronòmicament... A l'espai. Sí, a l'espai. Vale, vale, vale. Doncs el que deia, astronòmicament la primavera comença amb l'equinoxi. Ja lo cuquiquico. De primavera i acaba amb el solstici d'estiu. Molt bé. La primavera és una de les estacions més boniques de l'any. M'encanta, me vuelve loca. La primavera és sinònim de vida i és l'estació de l'amor. Te quiero. El nostre cos experimenta canvis. Estic tan excitada. I és l'estació en la que, com tot animal vivent, es tenen més ganes de... Arrambar-te bonita. No, home, no. De arrambar cebolleta, no. Com ho tenia que dir? Doncs d'aparellar-se o d'enamorar-se. Ah, vale. La primavera és l'estació de les flors. Capullito de rosa. La natura explota tots els seus colors, olors, i la gent decora les seves cases amb... Un ramo de flores muy bonito. Efectivament. Farem un duo. A la primavera, però, també hi ha moltes més al·lèrgies. Res, salut. Gràcies. I també hi ha gent que pateix d'astènia primaveral, que és una mena de cansament vital, d'esgotament físic... Una miqueta pensida, però vaja. I també es caracteritza per la pèrdua de memòria. Me'n recordo d'ells, però no me'n recordo del nom. I tot això es deu al pol·len i al temps inestable d'aquesta estació de l'any. Home, és molt peculiar. Així que connectem amb alguns dels nostres oients per veure el temps que fa. Va, fot-li. Connectem primer amb la nostra oient, Marte. Soc jo? Sí, ets tu. Vale. A veure, Marte, quin temps fa per Badaloni? Quin temps feia aquest matí? Hi havia boira? No es veia res amb aquella boira, eh? Així no hem anat a la piscina. Vagi, vagi a la piscina, vostè. Vagi, vagi a la piscina. Jo cap a la piscina, tu. Molt bé, ens acomiadem de la Marte, doncs. Vale, molt bé. I donem pas a la nostra oient de Sant Boi. Laura, bona tarda. Fa mal temps, també, per Sant Boi? No. Doncs què estàs fent en aquests moments? Bueno, aquí al balcó, prenent-nos solet. Molt bé, Laura, moltes gràcies. Gràcies, gràcies, carinyo. Connectem, finalment, amb el micropoble de Fèlix el Xampinyó. Fèlix. Hola. Quin xampi temps tenim? Plou per la Villa del Xampinyó? La veritat és que ara mateix... Surt a mirar per la xampi finestra, home. Bueno. Plou o què? Pues no estic segur. Bé, deixem-ho aquí, doncs, que ens hi podríem passar el dia. Oh, vale.
En definitiva, que avui dediquem el programa a la primavera i el presenten en Manu Guix. Bones tardes. Un tio que a la primavera té pèrdues de memòria. Ah, sí, oh, sí, sí, sí. Ja, ja, ja. Ai, com era? Que ja em fa esta pena i tu. I l'Albert Vico, un tio que a la primavera està més excitat del compte. Manu, vés a cagar, tradueix-me això. Va! I vosaltres què? Què? Jugueu amb nosaltres? Ja no quiero. 93-508-08-08. Molt bé, reteniu aquest número, 93-508-08-08. Si el marqueu, avui podreu guanyar un d'aquests premis. Perquè a veure, oi que us agrada l'arròs? Doncs avui us regalem un menú d'arròs per dues persones al restaurant Torreconvelles de Sanaüja, a la Segarra, província de Lleida. I cuidadina amb aquest restaurant, que avui us ofereix el seu menú d'arròs que inclou tapeta del xef, amanida amb bacallà i romesco, un espectacularíssim arròs de pals a la cassola i els postres de la casa. I com m'adogui, bueno. No m'estranya. El restaurant Torreconvelles, on fan una cuina tradicional amb productes de temporada i amb un gran escenari immillorable, una masia rehabilitada en plena natura que més compta amb un chill-out rural. Perquè quan acabeu l'àpat us relaxeu allà mirant les muntanyes... Toma, i respirant l'aire pur de... La Segarra! És un premi espectacular, ja cal que hi aneu perquè val molt la pena, molt. Però un moment, Maite López, pots baixar-me aquesta música? Perquè la cosa no s'acaba aquí. No! Per si encara teniu més gana, tenim un altre regal per vosaltres, que apunta, és artesà. Artesà. És boníssim. Boníssim. I és deliciós. Quan sona aquesta música als Jo Sí de Com Ràdio? Doncs que parlem de dolçor, parlem de pastisseria artesana, de qualitat, i per tant és sinònim de Lola's Cake. La botiga de pastisseria artesanal del carrer Sepúlveda, número 123, 1, 2, 3, de Barcelona! Botiga artesana de pastissos personalitzats, de galetes, de cupcakes, magdalenes modernes... De fet, si voleu veure tot el que fan a Lola's Cake, el que heu de fer és entrar a la seva web, que és lolascake.com. I avui Lola's Cake ens regala a Manu un lot de galetes personalitzades, encara calentetes, amb el logotip d'aquest programa, del Sil o Sil. Que tenim uns premis que no us els mereixeu. Per tant, què esteu fent escoltant-nos i no marcant el telèfon? De la Com Ràdio! 93 el 508 0808. Molt bé, senyora, és aquest el 93-508-0808. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Hola, Sergi. Què tal, com estem? Molt bé, i tu? Bé, content de ser el primer. Content de ser el primer, perquè saps que això et dona dret a fer un crit, no? I tant. Clar, però primer m'has de dir des d'on truques per poder fer la cançó. Clar. Cardedeu! Cardedeu! Sergi, quan vulguis ja he compost la cançó, va. Tito, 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 tiro, tau. Sergi Cardedeu, tito, tiro, tau. Sergi de Cardedeu. Explica'm. Avui hem entrat oficialment a la primavera. La primavera. Això vol dir que et trucaré una pregunta relacionada amb la primavera. La primavera. Doncs per començar, deixa'm que et parli d'un conte que segur que coneixes, Sergi. La vella dorment. Està dormint. Efectivament, com en Manu Guix ha avançat, la vella dorment es passa molts anys dormint i buscant el seu príncipe azul. I com... M'he avançat, sí. Sí, una mica, però no passa res, eh? Vale, vale. Com tu sabràs, Sergi, a la Bella Dorment la van criar tres fades. Vale.
que eren la fauna, la flora i la primavera. Sí. Pregunta per tu, Sergi de Cardedeu. A veure. De quin color era el vestit de la fada primavera? Opció A. Blau. Opció B. Verd. Opció C. Vermell. Opció D. Rosa. Ves tu mi principi azul que jo busqué. Sí. Què? Vermell. Per dir algo. Ah, per dir algo. T'ho juro. No. Vermell és la C, no? Tu saps segur que no vols canviar, Sergi? Bueno, una pregunta. El que dius? És una bona pregunta, no sé, que la Maite podria... No, la Maite no farà res a partir d'ara. Només tirarà música i prou. T'ho juro. No, no, ho deixarem amb la C. Molt bé, és el que jo volia, que ho deixis en vermell, escoltem-ho. Oh! No! Home, Sergi, sembles un oient nou, perquè no has demanat que t'ajudi la Maite López? Que surro! No ho sé. Ja. Sergi, no s'ha passat pel cap, no s'ha passat. Que diu la... Agur, Montse. Mira, diu la Maite López que agur, Montse, que et vol enviar ella a on ella vulgui. Així és la vida. Sí, sí, per tant, fins que no volis, no ho sabràs. A la selva! Adeu! Sí o sí? A Com Ràdio. 93-508-0808. Participa al Sí o Sí. Ui. Hola, Albert, bona tarda. Hola, Albert, bona tarda. Hola, Albert, com estàs? Hola, molt bé. Perdona? M'ha semblat sentir a Pere Vives per telèfon? No. A veure? Ah, no. No, no. M'ha recordat, el teu riure. Albert, des d'on truques? Des de Vic! De Vic! Albert, tu saps de quin color era el vestit de la fada primavera? Em pots repetir els colors, sisplau? Oh, i tant. Opció A. Blau. Opció B. Verd. Opció C. Vermell. Opció D. Rosa. I llavors què? Ve de Barcelona i M de Manu Guix. Com tens el meu tema? Perdona, això ja li parles tu en privat, eh? Tu vols dir, ve de Barcelona, per tant, color verd. Clar, té lògica, primavera, no? Albert! Primavera, verd! Vinga, escoltem-ho, que l'Albert és un fletxa. Per cagar-la! No! Perquè no! No és de color verd. Cazurro. Albert. Manem. Coneixes aquest so? La campana. Sí, saps què vol dir? A pasturar! Que te'n vas a pasturar, Albert! Sí o sí. Diversió a Com Ràdio. Optimisme a Com Ràdio. Y son ustedes encantadores, cariñosos y maravillosos. 93-508-0808. Siempre intentant. Bueno, la qüestió és participar. Em fa molta gràcia, Manu, cada cop que sento aquesta senyora que diu sempre intentant, perquè sí. És veritat, és una mica el sentiment de l'oient del sí o sí, clar. Que intenten trucar i que no ho aconsegueixen. Ah. Però de tant en tant, si ho proven, poden aconseguir. Oi que sí, Josefina? Sí, però ahir que era el meu sant, no. Ai, ja per Dios. Ahir vas trucar perquè et felicitéssim. Ostres, esclar. Ai, pobra. Pobra. Manu. Un abraçat i un petó molt fort. Sí. Li fem un per molts anys a la Josefina, encara que sigui demà. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Et desitgem, Josefina. Amb retard. Moltes felicitats. Amb retard. Gràcies. Gràcies, carinyo. Tot bé? Sí. Molt bé. Des d'on truques tu, Josefina? De Vilanova. De Vilanova! De Vilanova! Sí. Ui. Josefina. Digue'm. Tu segur que ho saps. De quin color era el vestit de la fada primavera de la Bella Dorment? Digue'm. Opció A. Blau. Opció D. Verd. No, D. A, D. Rosa. Sí. Rosa. Ja està, només queden aquestes dues. És veritat. La A o la D? El blau. El blau. L'opció A. Toma. Un moment, Josefina, perquè tu ets famosa per no encertar-la mai. Exacte. Com ho fas que no l'encertes mai? Com fa aquella cançó, Manu? Com ho fas que no l'encertes mai? Ets Rosa, ara. Com ho fas que no l'encertes mai? Era Rosa. Què? Tu has dit blau, no? No, però ara ja veig... No. No! Ara no pots canviar. No canvis. Tu has dit blau... Vale, no canvio. Que n'aprenguis! Sí!
Sí, senyora. Jo sento uau allà al fons. Clar, Manu, que està content per tu. Clar, home. Resulta que la flora era de color verd, la fauna era de color vermell i l'altra que et preguntàvem, la primavera, era de color blau. Veus? Ah. Molt bé, Josefina, eh? Per favor, que guai. Vinga, i ara què, ja has dinat? Sí. Doncs a aquesta hora saps que va molt bé quan un ja s'ha rentat les dents? Sí, també. Tenir el número 1 i anar a fer gàrgares. Claro. Deu! A la com. Sí o sí? Sí o sí? You and I buy star maps and drive my car around Los Angeles. Per cert, Manu, què? Que la gent em diu, com ho hem de fer per entrar al vostre Facebook, que dieu que poseu vídeos i fotos i coses divertides? Explica-ho, va. Doncs fàcil. facebook.com/siocicomradio. Veureu que hem canviat el disseny, perquè Facebook obliga i ara tot és una cosa molt més visual. Però hem penjat unes fotos que, si no les heu vistes i el vídeo, us ho esteu perdent. Apunteu facebook.com/siocicomradio, facebook.com/siocicomradio. Claro. Hola, Maite, bona tarda. Hola, bona tarda. Tu sí que coneixes el Facebook del programa. Sí, tant. Clar. Clar, és un rotllo, això. Sí, el canvi aquest de Facebook no ens agrada molt, però com que és per a tothom ningú, igual... però com, sí. Clar, ens hem d'aguantar. Per nassos. Maite, des d'on truques tu? De Rubí. De Rubí! Maite. Digue'm. Avui dediquem el programa a la primavera i hi ha una dita popular que diu que la primavera la sang altera. Espera un moment. Sí, moment. Aquesta nena està sempre alterada, eh? De fet, estàs com més nerviós, tens ganes de sortir, de fer coses. Per favor, quin estrès. Ja que sí, que sí. Tens canvis sobtats d'humor. Vaja, que la primavera és com una muntanya russa pel cos. Topi. Sí. Primera pregunta musical de la tarda. Yeah. Maite, títol intèrpret de la cançó que tocarà Manu, tot sabent que quan acabi de tocar-la t'ho preguntaré. I que com ets de la secta, no et donaré temps per pensar. Ah, que maco. Oi? Atenció. Oh, tiddle, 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 oh, tiddle, tiddle, do. Tico, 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 tico. Tap, tap, tip, do. Tico, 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 tico. Tip, do, tip, do. Tip, do, tiddle, do, bow, bow. Ja. Ole, tu! Manu, tiburón, empalma. Mira, ja, ja. Tiburón de la secta! Tiburón de la secta, tiburón de la secta, tiburón de la secta! Darrere lo que enfadulo. Ja, bueno, pues per davant. La de Ramalan Dindon. Ramalan Dindon, sí. Toma, toma, toma. Ramalan Dindon. ¿Y quién la canta? Los Rebeldes. Los Rebeldes. Los Rebeldes, sí. Los Rebeldes te los vas a encontrar en la selva, los Rebeldes. ¡Que los Rebeldes! ¡Va, va! ¡93-508-08-08! ¡Yogur, Manu, yogur! Sí o sí. ¡Yogur Danone! ¡Yogur Danone! ¡Yogur Danone! Òscar, bona tarda. Molt bona tarda, Tete! Després, no, un moment, treu la música, Maite. Després, la direcció em crida al despatx i amb raó i em diu, és que en aquest programa crideu molt. Ja, sí. I en aquest programa sonen les trompetes. Sí, los cojones. I esteu tots esverats. I jo dic, però no és culpa meva, és culpa dels oients. De l'Òscar, no? Per tant, Òscar, fem una mica més tranquil tot, Òscar. Vinga, va, tornem a començar, tornem a cridar. Òscar, bona tarda. Hola, bona tarda, Albert, què tal, com anem? Molt bé, i tu? Bé, aquí, tranquil, al cotxe. Des d'on truques, amable comunicant? Jo sóc. D'on truco o d'on sóc? T'ara dic que t'he dit. De dónde voy o de dónde vengo? Digue'm lo de Badalona per fer-te la cançó, però de to baix. De Badalona. Badalona. Truca des de Badalona per jugar al sí o sí. Quin rotllo, diu. I passar una bona estona amb el Vico i amb el Gui. Bueno, podem fer ja el normal? És que no mola gens, això. Òscar de Badalona. Ole, tu. En Manu Guix és a punt de fer una cançó sense cridar molt. Com? No, ja m'has de dir ja el títol. Ah, ja te la saps? I tant. Quina ràbia de tio. Mi papa, tete. A veure, què? Qui la canta? Escolta'm una cosa, abans de dir això, sí, una cosa molt important. Sí. Ui, ui! Tu diguem que va molt bé tota la penya aquesta, el Flo, la Lola, el Minimal París... Que sí. Ai, Tete, què diràs? Que estàs a punt de fotre-te amb tota l'audiència, ja ho veig. Sí. No em sembla gens bé el de la secta. Ah? No em sembla bé. Soc antisecti, com els italians, que tenen els antipasti. Sí.
però jo soc un antisèptic del bon rotllo, eh? No vull toma. Jo també del bon rotllo vull fer un aplaudiment molt fort per un tio que pensa exactament el mateix que jo. Pel Tete! Hola, Tete! Què secta? T'he posat enamorat. Home, què secta ni secta? Aquí la gràcia és que un sàpiga. Clar, home, que tinguem cultureta musical i tal. Molt bé, Tete. Molt bé, Tete. Però ara mostra la teva i digue'm el títol i l'intèrpret de la cançó. Bueno, jo m'he posat una mica xul. És la Malamalamalendingon. Sí. Però no sé si és... Jo diria que és de Rocky Sharp and the Replayers. Ole, és que clar. Diria. Toma. És que ho té tot aquest tio. Perquè a banda de ser bon tio i contra la secta, a més en sap. Escoltem-ho. Escoltem! Can aprendre. Sí! Sí! Ole, tu! Tu també, Manu, que ets molt gran. Però aquí el rotllo és molt bo. Tot el CD de Rocky Sharp and the Replayers és tot molt gran. Molt bé, què fas, de crític musical, ara? Sí, un moment. Molt bé. Guai, que les reclavo totes. Espera un moment, deixa'm que et digui una cosa. Sí. Ja no et dic res de que em molaria que em digués alguna Maite López. Pesadito. Només un tema. Bueno, si em parla de Maite López, ja callo i deixo que parli ella, perquè tinc moltes ganes de sentir-la la veu. Sí, doncs, clar. Jo sóc tope amiga teva, no, últimament? Maite, tu ets la meva millor amiga de la ràdio. Escolta una cosa. Sí. Només a títol de Xonsis. Hòstia, un dia una cançoneta de dos estaria bé. Sí. No, res. Avui que la sang altera, un Sunday Bloody Sunday vindria molt a cuento. Sí, no? Sí. Mira, escolta. Sí. Mira, l'escolta. Moment. Òscar, l'escoltaràs de camí a la via, eh? De camí a la via. Adéu. Adéu. Pesadito! Sí o sí? Sí o sí? Hombre, por supuesto que sí. Vale. A Com Ràdio. I'm feeling sexy and free. Albert Vico. Bona tarda, Albert. Manu Gui. Toma! Ole, tu! Manu Guix, que tindrem problemes. Tu vés alimentant monstres com el Tete, que veuràs al final on anem a parar! Hola, Conxita, bona tarda. Hola, bona tarda. Conxita! Com estàs? Molt bé. Des d'on truques, Conxita? Ai, quants petonets. Sí. De Barcelona. Barcelona! Barcelona. Conxita. Di? També, cançó, eh? Títol, intèrpret. Si et dic que és fàcil, t'enganyo, perquè és... Vinga, pianeta, toca. Sí, xupada. Un moment, perquè... Atenció, perquè aquesta cançó la interpretarem amb Albert Vico, al casú. Sí, perquè bàsicament no podem cantar la lletra perquè està molt clar, llavors. Sí. És que no sé quan he d'entrar mai, Manu. Un, dos, tres, ei! Com? Conxita. Bueno, és molt maca, però que ara mateix no me'n recordo. No et sona? Tico-tico. Què? Com dius? Tico-tico. M'estàs cridant, has dit bico-bico? Sí, algo així. Tico-tico. No ho sé, no tinc ni idea. No, és que vas molt bé. Sí, el títol és aquest. Tico-tico? Sí. Ah. T'ho juro. Ara m'has de dir qui la canta. Paco de Lucía. Paco de Lucía, el típic cantant, no? El típic cantant que ho canta sempre tot. Conxita, Paco de Lucía t'està esperant, eh? Sí. T'està esperant a... Participa al Sí o Sí. Sí o Sí de Com Ràdio. Marca el 93-508-0808. Sí. Que se ponga! Ai, calla! I tu calla! Good job! Get em up way high, give me that high five. Us tornaré a recordar que el Facebook del programa és facebook.com/siosicomradio i que us podeu fer fans d'aquest programa a facebook.com/siosicomradio. Vale, molt bé. Vale. Irene, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Irene, com estàs? Bé, molt bé, i vosaltres? Bé, esperàvem que truqués algú com tu. Des de Sant Quirze de Besora. Ah, sí? Què dius Sant Quirze de Besora? Hola! Santa Maria de la Mogoda! No, un moment. Santa Maria de la Mogoda tampoc. Calda ràpida! No. Santa Maria de Besora! Santa Maria de Besora! Ara sí, Manu, que et confons, de poble. Perdó, és que està allà al camí de Planoles, passes per Sant Quirze de Besora. Ah, no és això? Ja. Doncs, Irene, tu sí que l'has reconegut, la cançó. I tant. Jo crec que va ser.
Però primer m'agradaria dir una cosa. Doncs la cosa la dius quan acabis de dir el títol, si jo vull. Vale. Vale. La cançó es diu Tico Tico no fuga o una cosa així, i em sembla que és la Carmen Miranda. Tico Tico de Carmen Miranda. Hola, guapo. Hola, guapa. No, aquest és Carmen de Mairena, Manu. Escoltem-ho. Va! Cana prengui. Sí! Oh! Tico, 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 tico. Sí. Irene, tens el número 3. Deixa-la que digui la cosa, va. Ara et deixo dir la cosa, però si te'n fas pesadita, t'engego, eh? Vale. A veure, digues, va. El volia dir a l'Òscar de Badalón, eh? Toma. Això és una guerra abierta! Què? Que el que té és una miqueta d'enveja. O sigui, l'Òscar té res. La cosa que volies dir és que l'Òscar té enveja, no? Sí, amb això de la secta m'he sentit aludida. Yeah. Perquè... Sí, los cojones. I escolta, Albert. Sí, no, un moment, m'ho dius de camí cap a la selva, no? Vale. Vale. Mira, adéu! Ara acabo. No, ja... No l'has deixat acabar! Marca el 9-3. Estamos locos, ¿o qué? 508. 08 08. Perdona una cosa, Manu Guix. Què? Quan tu compres un producte i a l'etiqueta posa això porta sucre. Això porta sucre? Tu saps que allò porta sucre? Sí. Doncs si aquest és el programa amb el presentador més malparit de la història de la ràdio... Sí! Hem de començar a obrir telèfon dels al·ludits! Sí, dels al·ludits. Se'n agafaran el Sálvames! Estan molt locos o què? Dels eruditos, faré. Elisabet, bona tarda. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé. Alguna cosa que vulguis comentar amb algun oient? Alguna guerra oberta? Jo no tinc guerres amb ningú. Molt bé, així m'agrada. Elisabet, des d'on truques tu? Vale, molt bé. De Berga! Elisabet, a la primavera, un dels arbres que es posen més macos en florir són, no sé si tu estàs d'acord, els cirerers. Sí. Molt macos. Que sí? De fet, hi ha països on fins i tot es fan festes per celebrar aquest moment de l'any en què els cirerers ens ensenyen la seva millor cara. Països, què et diria jo, com... Japó. No? No? La Xina. Elisabet, parlant de la Xina, tu saps què vol dir la frase que és a punt de dir-te Manu Li To? Uau, li xie ye, li diu, li xiu, ja, li hao de bo. Sí, l'opció A diu... A mi la primavera la sang m'altera. L'opció B diu... Soc afortunat, crec que tinc una flor al cul. Opció C. La meva pizza favorita és la 4 estacions. O opció D. El pitjor de la primavera és que afloren els capullos. Grans veritats, eh? Corre. Elisabet, tu només cal que diguis A, B, C o D. Bueno, la B... La B. La B de Barcelona o la D de Dinamarca? La B de Barcelona. Era molt important que triessis una d'aquestes dues i has triat la B. Soc afortunat, crec que tinc una flor al cul, crec que no és el teu cas. Escoltem-ho. No! Sap greu, eh? No. Sap greu, Elisabet, però no, eh? Agur, bon dia. Sí. Un altre dia serà. Elisabet, anem. Vols que fem un espai, que encara no hem fet cap avui? Va, sí. Vinga, va. Copi. Vinga. 5, 4, 3, 2, 1. Elisabet. Hola. De Berga. Bye-bye. Bye-bye a l'espai. Adéu! 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Participa al Sí o Sí. A Com Ràdio! Hola, Joan Francesc, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Bé. Bé? A Badalona. Com? No, un moment. Primer és com estàs? Molt bé. I després és des d'on truques? Badalona. Badalona? Truca't des de Badalona! Per jugar al Sí o Sí! I per sona. Buenas. Hola. Com estàs, Joan Francesc? Molt bé. Vosaltres? Bé. Joan Francesc, tu ets un tio... Molt. Com unes cabres no ho saps prou, eh? Estem tots plegats com una cabra. Molt. Estamos locos o què? Estamos locos. I l'altre fent això de fons. És un programa raro. Joan Francesc. Digue'm. Tu fas veu de tio viatjat. Viatjant. Que hagis viatjat bastant. Viatjat, sí. Has estat a la Xina? No. Doncs acompanya'm, que anem, vinga. Anem-hi. Joan Francesc. Digui'm. Coneixes en Manu Li To? Manu Li To. Jo te'l presento. Manu Li To. Uau, deixi ja. Li diu, li xiu. Ja,
Ciao, tio. Perdona una cosa, Manolito. Sí, tu inventes sí. tot, no? Sí. Vale. Sí, sí. Opció A. A mi la primavera la sang m'altera. Opció B. Soc afortunat, crec que tinc una flor al cul. Opció C. La meva pizza favorita és la 4 estacions. Opció D. El pitjor de la primavera és que afloren els capullos. La D, Dinamarca. La D de Dinamarca. Sí. El Joan Francesc, no sé si us heu fixat que és un tio observador, ha vist que l'altre dubtava entre la B i la D, i ha dit la B i ell diu... Jo, que sóc un tio hàbil, la ve. I estàs a punt canvia, de cagar-la, no sé què canvis. Canvia. Canvio. La vols dir Topi. A mi la primavera la sang m'altera? Sí. No t'emprenyis després amb en Manu pel que t'acaba de fer, perquè és una gran... és una jugada molt perra, eh? Però escoltem-ho. Escoltem! Sí, sí! Gràcies. Home, reconeix que per un moment has dubtat, eh? Sí, he dubtat. Vale. Joan Francesc, tens el número 4? Molt jo no dubto, eh? Jo quan dic un se'n va a la via, se'n va a la via. No, apasta fang. A la deu! Perdó. Sí? Sí. Oh, sí. Yo, mic check. Amb Albert Vico. Yeah, amb Manu Guix. Oh, sí? Participa al Sí o Sí. A veure, què vols que faci? Marca el 93-508-0808. Hola, Sònia, bona tarda. Hola, bona tarda. Manu. Bona tarda, no? Li podries regalar un telèfon a la Sònia? A la Sònia, sí, perquè... És que sembla que truqui sempre des d'un pot de llauna. Clar. No. Sí, ja et dic jo que sí, Sònia. Avui estic sola. M'és igual. Estàs sola? No, avui no estic sola. Ah, no? Amb qui estàs, Sònia? Amb la mama. Amb la mama. La mama? I amb la mare. Mama. Com es diu? Maria Rosa. Maria Rosa. Et sona, Manu, Maria Rosa? Maria Rosa, sí. A mi també. No. On està la Maria Rosa? Fregant els plats. Fregant els plats. Sí. A on, aquí? Mama, i estàs al bate? Que està fregant! A quin municipi? A Sabadell, província, Barcelona. Manu, fem un que se ponga, però lent. Vale. Que se ponga! Que se ponga, que se ponga. Tico rico, tico, tico ra. Que se ponga, que se ponga. A jugar al sí o sí. Hola. Sí. Hola, Maria Rosa. Hola. Com estàs? Quin programa més maco. Moco, quina cosa tan bonica. Que sí, Maria Rosa, que estaves fregant mentre la nena feia la tonta amb la ràdio, no? M'estàs muntant el a l'orella, perquè jo estic fregant. Vale, ja, si és el que jo deia. No sé què em dius, però jo veig que la teva filla i tu sou iguals. Tot bé, Maria Rosa? Digues. Maria Rosa. Sí, que dic que tot bé? Sí. Molt bé. La teva filla està per aquí, no, encara? Sí. Sí, que se ponga. Que se ponga. Tico, que se ponga. Oh, el sí. Quin programa més xulo. Gràcies. Sònia. Digue'm. A la primavera, potser perquè ens destapem una miqueta, perquè estem més guapos o perquè el temps hi convida, estem tots més romàntics. Romàntics! I més enamorats. Vale, yo también te quiero, I jo a ti. Total, que és una època romàntica i de color de rosa. Doncs d'amor va la teva pregunta, Sònia. L'amor! Que per cert és musical. M'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que és a punt de fer l'home més romàntic que conec al piano. Manu Guix. Oh, cariño mío. Que és maco! Molt maco. Ja. Se la sap, eh? Estic tan excitada. Però ara no em surt. Perdona, és que entre tu que parles raro i la Maite López que no para amb els efectes, no t'entenc. Digues. Sònia! Què, Sònia? És que... Tinc la punta de la llengua, però no sóc... Ho tens a la punta de la llengua. Tiburón! Sònia? A veure si aquesta la identifiques una mica, A veure... Pasturón! Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Optimisme a Com Ràdio, amb Albert Vico, amb Manu Guix. Come on!
Popi. Hola, Helena, bona tarda. Hola, què tal? Hola, Helena. Que bé, l'Helena, una persona que quan parla se l'entén. Se l'entén. Sí. I això que estic al carrer. I això que estàs al carrer, doncs imagina't, jo crec que, de debò, ara ho dic en sèrio, jo crec que la Sònia truca des d'un iogurt. Sònia. Un iogurt amb un fil que deu utilitzar de telèfon, perquè no ho entenc. Mare meva. Se sent fatal sempre. Helena, tu des d'on truques? Des de Barcelona. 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 Helena. Sí. A que l'has reconegut, la cançó? Ah, no. Però me la podeu fer una miqueta més, un trosset més, aviam. Sí. Bueno, va, sí. Va, a veure, provem. Va. Tiro tam, tiro tam, tiro dito dari. Tiro tam, tiro tam, tiro dito dam. Ja. Una pista. Que va, no, no. No? Ni qui la canta, Helena? No, em sona molt, però... Et sona molt, eh? No. Una pista. Una pista. No, és molt d'hora encara, per donar una pista. El següent oient... Una pista. El següent oient li donaré una pista, a tu et donaré una pista, però perquè t'enlairis cap al cel, saps què vull dir? Vale, sí, a l'espai. 5, 4, 3, 2, 1. Helena. Hola. Bye, bye. Bye, bye, a l'espai. Uh-huh. 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Sí o sí? Albert Vico. Vico, Vico. Manu Guix. No és nano? No. A Com Ràdio. Hola, Jordi, bona tarda. Bona tarda, que se ponga. Bona, que se ponga. Jordi, que se ponga. Una pista? Un moment, ets Jordi, una pista? Sí. I has dit Jordi, que se ponga? Sí. La cantem? La cantem tu i jo? Sí. I en Manu? Sí. Va. Que se ponga, que se ponga, tico rico, rico, tico tac, que se ponga, a jugar al sil, al sil. Sembla un 2, escoltem. Jordi. Sembla un 2, 3, això, que se ponga. Te la saps tu, aquesta, o no? És Alejandro Sanz? No, un moment, dic si tu saps la de que se ponga. Sí. Tu et veus amb cor de cantar-la, tu? No. Un moment, en Manu t'acompanya al piano i tu fas el que se ponga, va. Sí. Va. Que se ponga, que se ponga, que se ponga, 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 que se ponga, que se ponga, que se ponga, que se ponga. ¡Ole tú! ¡Ole tú! I saps què m'agrada? Alejandro Sanz, júrame. És un crac aquest tio, eh? De debò, eh? El Jordi ho sap tot. Jordi. Alejandro Sanz, no, júrame. Un moment, un moment. Jo te juro lo que quieras, però dius que és Alejandro Sanz. Sí, júrame. Vas molt bé. Però no és júrame. Però no és júrame. Un moment, perquè ja he sentit de fons a la típica mare que parla de fons. ¿Has visto? Sí. Com es diu la teva mare, Jordi? La Laura, però està malalta avui, eh? Bueno, però se puede poner un momento bajito, ¿no? Sí, ¿saben aquel? Manu, que se ponga, que se ponga, que se ponga. Hola, bona tarda. Ticota, escoltem. Que se ponga a jugar al sil, al sil, al sil. Laura. Hola, bona tarda. Diu que estàs normal, no? Sí, bastant. Tinc vertigen. Hosti. Sí, per això... Bueno, la qüestió és participar. Bueno, sí, és participar, però si et trobes malament, oi? Sí. I què diu, que no et trobes molt bé avui? No, ja. M'ha vingut acompanyat ja el metge i tot, i per això ha fet festa, pobre nano. Ah, bueno. Escolta. Mana. Tu, entre tu i jo només, eh? Sí. Com tu passes aquesta hora? Bueno, la mar de bé. Sí. Però, de veritat, t'ho he recomanat allà estant al metge. Sí. Amb el bé que m'ho passo aquell dia, t'ho he recomanat. Ben fet. Ai, mira, de 3 a 5 t'ho porta i la gent se'n cada vegada mirant. Sí, sí. Ai, de 3 a 4. No, ja entenc que se't fa llarg, eh? De 3 a 5, sí, sí. Sí. Podia ser, podia ser. No. Laura. Mana. Tu i jo, només. Sí. Digue-li al Jordi. Sí. Lo ves. ¿Has visto? Però digue-li que s'hi posi ell, eh? Al Jordi. Lo ves. Lo ves. Lo ves, lo ves. Lo ves. Què dius? Lo ves. Lo ves el toma, què? Toma, toma, toma. Què vols dir, lo ves? Que lo ves que acertado. Lo ves que acertado de Alejandro Sanz, no? Sí. ¡Ajultem! ¡Ajultem! ¡Canapremio! ¡Sí! ¡Toma ya! Jordi, ets un fiera. Sí, sí. Sí, sí. Tens el número 5, Jordi? Sí, no crec que guanyi. Fa temps que n'he guanyat. Bueno, fa temps que no truques, per això potser fa temps que no has banyat, escoltem. No? Sí, sí. Jordi. Què? M'agradaria molt que m'ajudessis a enviar-te a tu mateix a l'espai. No, al camp del Barça. No, al camp, bueno, sí, al camp del Barça. Jo tiro cap a dalt. Cap a 8 punts. I al baixar tu, a 8 punts, sí. Al baixar tu ja entres al camp del Barça, però m'ajudes a fer el compte enrere, vale? Tu repeteixes sí. Amb mi, vinga, va. En estranger, eh? En estranger, sí, sí. Concretament tan estranger que és anglès, eh? Un moment, escolta. 5, 4, 3, 2,
Sí. Two. Two. One. One. Jordi? Sí. Saben aquel? Sí. Bye bye a l'espai. Adeu. Adeu, Jordi! 93-508-08-08. Es veu, Manu, que hi ha ciutats on hi tenim més tirada. Jo què sé, Sabadell, per exemple. Sabadell! Badalona. No sé què passa, que hi ha molta gent que ens escolta des d'allà. I Badalona és un niu d'oients del Ciosi. I ara ens truca des d'allà la Maria Teresa. Maria Teresa, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, guapa, com estàs? Jo molt bé, i tu? Jo, fins ara, estava bé. Ara que has trucat tu, estic millor. Ah, no, bueno. Has vist? Maria Teresa. Digue'm. Els aquaris són bona gent, eh? Sí, escolta, que ja m'has dit des d'on truques. Des de Badalona. Mira, que et canta Aquarius, avui. The seven house, and Jupiter... And sweet my heart. And sweet my heart. Sí. Maria Teresa, Mana. Mira, que et faré una pregunta que t'encantarà. Aviam. Perquè, com tu sabràs, Antonio Lucho Vivaldi... Ah, no, perdó. Ja se m'ha anat la pinça, Man. Dic últimament. Que no m'he sut ara. Podem parar el disc un moment del programa, Maite, perquè... Ara. Torno enrere i et diré que et farà una cançó Manu Guix, de la qual tu m'has de dir el títol i l'intèrpret. És tan bonica. I és tan bonica, i és tan d'amor, i tan romàntica, que de seguida sabràs que som Mecano. Tio? Perdó. Tito, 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 tiri, din, din, don, tira-ra-ra-ra. Te quiero. Tira-ri-ri-ra-ra. Què? Quina és? No vull contra mujer. No, tira-ri. Una altra. No. Mujer contra mujer. No, és una altra. Ah, és una altra. Sí. És una altra. Hawaii, Bombay. No, no hay marcha en Nueva York. Va, quina és? No, no. Perquè una rosa és una rosa. No. És de l'aila. Una rosa, és que no ho sé. No. I a la puerta del sol, com l'any que fue. Sí, què dius, Maria Teresa? Ai, és que m'esteu liant, eh? Sí, sí, molt. Perquè tenim dit 15 i no és. Ja. No m'enredis, eh? No. Maria Teresa, Mana. Et sembla que fem un double hit combo? A veure, quin és el double hit combo? Ja veuràs. Virgínia, bona tarda. Ets per aquí? Ui. Hola. Ui. Hola. Hola, Virgínia. Una mica fònica. Des d'on truques, Virgínia? De Barcelona. De Barcelona. Barcelona. Espera, disculpeu-me un moment perquè veig que s'ha escapat de la gàbia. Chihuahua! Chihuahua! Som aquí! Fit! Hosti, com és tu, eh? Tu saps la pasta que guanya, no que guanya, que perd com ràdio tirant-li carn crua aquest tio? Home! És aquell, Chihuahua, no recordo. Chihuahua, Pere Vives. Uix, no m'he sotat, això. Sí. Virgínia. Digue'm. Com es diu aquesta cançó? Em sembla que és... No, un moment. Ai. Un moment. Ah. Hem dit que fèiem un double hit combo. Sí. Per tant, Maria Teresa, Virgínia. Sí. Saludeu-vos. Per les dues. Hola, Maria Teresa. Mua, mua, mua. Molt bé. Aviam si no et lien com a mi, perquè a mi m'han liat com una persiana. Sí. Virgínia. Aviam, no quiero. Heu dit moltes, però jo al principi he tingut una al cap. A veure. Quina? Sí. Olvidarte me cuesta tanto. Ai, sí. Vale, canvia l'ordre. Sí. Sí, bueno, perquè... Me cuesta tanto olvidarte. Ah! És que, aviam, la Virgínia ha fet una mica com el Yoda, de la Guerra de les Galàxies. Sí, ara sí que és aquest, segur. Olvidarte me cuesta tanto, Obi-Wan. Me cuesta tanto olvidarte. Bueno. Aquesta. A veure un moment, que aquestes dues amigues, com es nota que sou amigues de fa temps? Oh, a veure, Maria Teresa i Virgínia, canteu totes dues una mica Me cuesta tanto olvidarte, va. Ui. Va, Manu, acompanya-les. Me cuesta tanto olvidarte y le encanto. La Maria Teresa va per lliure. Olvidarte, olvidarte. La cara oculta es la resulta de tu niña de sangre. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte. Vale, ara estaria molt bé que fos Me cuesta tanto olvidarte i que no fos com era Mujer contra Mujer i us hem estat enredant. No era. Escoltem-ho! Canapreca! Sí! Molt bé, Maria Teresa. Bueno, molt bé, normal. Molt bé, no.
Normal, normal. 50%. I molt bé, Virgínia. Saps què? Que avui estic generós. Un número per cadascú. Va, hombre, va! Sí, sí. Toma. Maria Teresa, tu tens el número 6. Sí. I Virgínia, tu tens el número 7. Perfecte. Gràcies, guapa, Virgínia. I un moment. Com que us porteu tan bé, que veig que sou tan amigues, que segur que quedareu per fer un cafè. Sí, Virgínia, avui dones tu pas als anuncis. Vinga. Però no ho fas com a Virgínia de Barcelona. Ho faig com... Ho faràs com a locutora de Radio Fórmula. Uf, madre mia. What the fuck? Vinga, anem a fer uns quants anuncis. Sí. Tornem de seguida. Sí. Al Ciro Cil. Sí. Que és de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres. De la Com Ràdio, no? De la Com Ràdio. Perfecte! Amb l'Albert Vico i amb el Luis. Oh, molt bé, Virgínia. Molt bé, Virgínia. Fins ara. Adéu. Adéu. Com Ràdio. Silo Sil. Com Ràdio. L'autèntic sabor d'Argentina molt a prop de casa teva. Los Asadores, les millors carns del mercat, productes de primera qualitat i especialitats en vins i postres argentins. Vine a conèixer-nos. Som especialistes en carns a la brasa i a la graella. Estem a l'Avinguda Príncep d'Astúries número 4. Restaurant Braseria Los Asadores, al racó argentí a Barcelona. Fes les teves reserves al 93 237 8907. Aquest dimarts el Barça juga a la Com. Els de Pep Guardiola segueixen la persecució del Madrid a la Lliga. Sense marge d'error, els blaugranes reben el Granada a l'estadi a partir de les 9 de la nit. Viu tota l'emoció del futbol amb Jordi Pons, Eric Jiménez i l'equip d'esports de Com Ràdio. Arriba el 31è Festival Jazz Terrassa. Concerts a la Nova Jazz Cava, al Centre Cultural Unim i al Teatre Auditori de Sant Cugat. Amb presentacions discogràfiques, matinals a l'aire lliure, pícnic jazz, ball paradís, tallers infantils, exposicions, conferències i cinema. Del 8 al 25 de març, viu el millor jazz a Terrassa. Més informació a jazzterrassa.org. Amb el suport de Com Ràdio. Per estar al dia, escolta Com Ràdio. Cada dia, de 7 a 12 del migdia, al dia. Taratarata, tata, taratarata, tata, taratarata, tata. Informació i entreteniment amb Jordi Duran. Dia, dia, a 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 dia. Va! És molt fort. Albert i Manu. 8 minuts i les 4 de la tarda. 4. Hola, Débora. Hola, Débora. Hola! Hola, Débora. Hola. Hola, com estàs? De meravella. De meravella. Menjant sola a casa. Menjant què? Sola a casa. Menjant sola a casa. Què menges? No, avui no ho diré. Avui no ho dirà. Ah, no ho diràs, avui està menjant car crua com el Pere Vives. No. Débora. Què? Em podries fer, ja que estàs sola, un crit bere-bere? Vale, ho intentaré. Vale. Va! Molt bé. La Débora, que ens truca des de... La Palma de Cervelló. La Palma de Cervelló. Débora, com tu sabràs, Antonio Lucio Vivaldi va compondre una sèrie de concerts per violí i orquestra anomenats Les Quatre Estacions. No sé per què, quan sento aquesta cançó em ve de gust anar a buscar mel. Veus? No sé, deu ser la granja San Francisco. Bé, la pregunta per tu. Quin era el sobrenom amb el que es coneixia a Vivaldi? Opció A. Els dits màgics. Opció B. El capellà vermell. Opció C. El geni venecià. O opció D. El compositor de les muses. És que estic entre l'A, sí. Els dits màgics, sí. I... No, el capellà no, és molt lleig. Quina diries tu? Va, et deixo que diguis dues. Va, què? Mira com sóc, eh? L'A i què? I quina més? L'A i... Ai... Què era la B? Rapidito! La B, la B, digues la I, la B. La B era el capellà vermell. T'ho juro. Manu, no em liguis. No, avui t'està enredant. Ja es nota que tu no ets favorita, no. Aviam. Debra, calla. Mira, A, dits màgics. C, geni venecià. D, compositor de les muses. El geni venecià, sí que entrarà. El geni venecià no, tu no et preocupis. Tu a mi em moles. La A i la C, no? Escoltem-ho, va. Ni l'una ni l'altra. Ja. Tot passa per fer-li cas al Vico.
fuera! ¡No! Pobre Débora, Manu, ¿com et passes? Ja, clar, clar. Sí. Débora. Jo sabia que m'ho havia dit bé, però mira, prefereixo cagar-la, a veure què hi ha. Clar, molt bé. Doncs saps què hi ha? Mira, aviam si ho endivines pel soroll. Buah, vale, jo. La pastura! Ah! Oh, oh! Beatriz, bona tarda. Bona tarda. Tarda. Hola. Hola, Beatriz. Molt bé, escolta. No, no, no. Molt bé, he dit hola, Beatriz. Hola, hola. Hola, Albert. Hola. Com estàs? Molt bé. Des d'on truques? De Barcelona. Barcelona. Beatriz. Digues. Tu saps com li deien a Vivaldi? Dona't les opcions. Oh, i tant, mira, opció sí. A. Dits màgics. Opció B. El capellà vermell. Opció C. El geni venecià. Opció D. El compositor de les muses. Han dit la A i la C i no eren. Va, corre, corre, guapo. Jo crec que la B. La B. El sí. Capellà vermell, el chapulín colorado. Beatriz, el Teòdulo, el teu pare, hi és? Sí, sí que hi és. Està despert? No el despertis, sí. Si no... No, no, sí que està despert. Ja li he dit, no. Escolta, que estàs despert. No, no, no tinc cap dubte que el desperta expressament perquè parli amb mi, eh? Home, clar. Ja, ja, pobre. Home. Però està aquí, pot parlar amb mi? Sí, sí, sí que doncs, pot parlar tu. Estàs un moment, sí, Manu, fem està un... Està mirant el telediario. Vale, fem sí. Un que se ponga de Teòdulo tranquil, eh? Que se ponga, tico rico, tico ricota, que se ponga, el Teòdulo. Sí, sí, buenas tardes. Sí. Hola, Teòdulo, ¿cómo buenas estás? Tardes, buenas tardes. ¿Cómo estamos, Teòdulo? Bueno, pues leyendo el periódico hoy. ¿Leyendo el periódico, eh? Sí, porque hoy le ha tocado a la chica pagar el periódico. Le ha tocado, ¿eh? Hoy lo ha comprado, ¿eh? ¿El qué? Porque cuando yo vengo de mi casa... Sí. Me llevan a mi casa el qué y el... ¿Y el 20 minutos? El qué y el 20 minutos. Claro. Bueno, Teódulo, no sé si salen el qué y en el 20 minutos, pero... ¿Usted sabe cómo llamaban a Vivaldi? Si lo llamaban opción A. Els dits màgics. Los dedos mágicos. Opció B. El capellán rojo. El cura rojo. Opció C. El genio veneciano. El genio veneciano. Opción D. El compositor de las musas. El B. El B, el B. Una cosa entre usted y yo, Teódulo, es un poco pesada, ¿no, su hija? Porque va todo el rato ahí de fondo, taca, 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 ¿no? Bueno... Sí, con todo el cariño, lo digo. Es que no sé, me está hablando la chica y dice la B, la B. Es que la chica es pesada. Bueno, pues la B, Teódulo, lo vamos a escuchar a ver si sí o sí. ¡Escuchen! ¡Canapreni! Muy bien, Teódulo, Es correcto. Número 8 para el sorteo. Número 8 para el sorteo. Sí. Bueno, pues muchas gracias. Bueno, Teódulo, un abrazo y si no le gusta hablar por la radio, dígale a Beatriz que le deje un poco tranquilo. ¿No? Bueno. Porque un poco entre nosotros es un poco... Muchas gracias. No, a usted, pero es un poco pesado. ¡No, un momento! ¡Hala, venga! Oye, que sí que le gusta, ¿eh? Ah, sí, no, no. Sí, agrada, ¿eh? No, estaban bien, que quina bona filla que ets, que com, clar, que maca que ets i clar. Tot. Sí, sí, ja us estava sentint. Ah, tot, sí. Ah, ens estava sentint. Sí, sí. Escolta, molt bé el Teòdulo, que el número 8, eh? Escolta, puc dir una cosa? Va, sí, digue-ho, va. Sí, digues. Vinga, a veure. Vull donar les gràcies a la Gemma Solves, al Marc Leobato, al David Martínez, a la Irene Fito, a la Maite López, al Pere Vives, al Gran Moment, Manuguí... Un moment. Has dit Pere Vives? Sí. Mira! Sí! Sí! Ja està. És que a la mínima que sent el seu nom surt el tio perquè es pensa que li donem de menjar. Clar. Al Gran Manuguí, sí. A tu Albert Quetzemillo, sí. Per fer els meus dies tan alegres i per gràcies a vosaltres ens hem conegut gent molt maca, i que no fem res dolent ni coses d'això. Vale, molt bé. No feu res dolent? No. Que avorrit, no? Bueno, també, però bueno. Vull dir, sí. Algú dolent sí que feu, tipus anar a fer una xocolata que engreixa. També, també. Però feu coses sense malícia, no? No, i tant. Clar. Lo fem de bon rotllo. Et puc dir una cosa i només parlaré sèrio 10 segons avui al programa, Digues. Jo estic molt content de que us hagueu conegut gent tan maca. Tot i que sou una mica pesaditos, tot el carinyo i una mica nyonyos, però... Que no et surti el malparit, viu. No, ja ho intento, ser bo, però jo estic molt content i molt orgullós que us hagueu conegut aquesta gent tan i tan maca i que participeu cada tarda al programa. Molt bé. Estic emocionada, No, jo també. Estic tan emocionat que estic per no enviar-te la via. Però no, sí, t'envio. Adéu. Adéu! Manu Guix! Que hem de fer dos sortejos! A veure... Restaurant Torre Convelles, a Sanaüja, a la Segarra. Un número de l'1 al 8. Quina sort el guanyador, perquè és un lloc espectacular, El número... 4. 4? Sí.
tenim un guanyador. Ap. Que es diu Joan Francesc. Caram, quin arròs de pals escoltant, Joan Francesc, hòstia. I ara m'anuguis un número de l'1 al 16, que serà el guanyador de les galetes personalitzades al Lola's Cake. Vale. El número 8. 8? Sí. Doncs aquest cas és guanyadora. Ap. I es diu Elisabet. Olé! I nosaltres tornem demà, els que ha dit la Beatriz, és a dir, en Marlo Bato, en David Martínez, la Gemma Solves, la Irene Fitó, la Maite López, en Pere Vives, en Manu Guix... I l'Albert Vico. Els que fem de dilluns a divendres i de 3 a 4 de la tarda a la Com Ràdio, el Sí o Sí, un programa que, a banda de passar una bona estona i divertir-vos, ha fet que es conegui gent molt maca. Per tant, continueu escoltant-nos. Demà a les 3 tornem a ser aquí. Que vagi molt i molt bé. Sí o sí. Quin programa més xulo.